Oh My Goig, el podcast. Hi ha espais de trobada entre persones LGTBIAQ+ de diferents generacions? Per què els necessitem? Benvingudes a aquest capítol especial d'Oh My Goig, un podcast cada dia més queer. Jo sóc l'Anna i avui m'acompanyen l'Eloi, la Kim, en Lance, la Isabel i la Laura. Abans de començar la nova temporada d'Oh My Goig al setembre, ens hem reunit per celebrar el que seria l'alliberament del col·lectiu LGTBIQ+. És per això que hem decidit compartir aquest espai entre joves del comitè d'Oh My Goig i també algunes persones referents del col·lectiu més grans que nosaltres, perquè justament en aquesta temporada parlarem sobre el que és fer-nos grans. Us convidem a compartir aquesta estona amb nosaltres i per començar ens presentarem les unes a les altres. Jo començo presentant l'Eloi. L'Eloi Biosca és un home gai de més de 60 anys, és de Vilafranca del Penedès, fa servir el pronom ell. Ell és professor de secundària, jubilat, i va escriure el llibre Per la corda fluixa, que és un llibre sobre el fet de ser docent i ser LGTB. Alhora també és escultor de nus masculins. Jo sóc l'Eloi, presento la Kim. La Kim Hernández és una noia de 23 anys de Barcelona, d'origen filipí, bisexual, utilitza el pronom ella, és realitzadora audiovisual i al seu temps lliure juga als Sims i escriu poemes de tant en tant. Jo sóc la Kim i presentaré la Isabel. La Isabel Frank és una dona lesbiana de més de 60 anys, de Barcelona, tot i que ara viu a Cabrils. Fa servir el pronom ella i també és coneguda com Lola Vanguardia. És escriptora, articulista, conferenciant, guionista de novel·la gràfica i professora del màster de Gènere i Comunicació a la UAB. Es defineix com a feminista i còmica de la ploma. Molt bé, jo sóc la Isabel i presento el Lance. El Lance Urban és una persona de 24 anys, de Figueres, és trans no binari, bi i de l'espectre asexual. Utilitza els pronoms ell, elli, ha estudiat disseny gràfic, juga a Fortnite amb amiguis i li preocupa molt l'accessibilitat. Moltes gràcies. Jo ara presentaré la Laura. La Laura Vilà és una dona de 68 anys, trans, de Barcelona, del barri de Gràcia. Fa servir el pronom ella. S'ha dedicat al món de l'espectacle i del cabaret, però avui en dia està jubilada. Ens explicarà per què està orgullosa de la seva trajectòria. Soc la Laura Vilar i presento a l'Anna. L'Anna Ribas és una noia lesbiana i de 25 anys i de Castelldefels, tot i que actualment viu a Madrid. Fa serveis el pronom d'ella, és cineasta i té un màster de gènere. Diu que composa quan pot i fa capoeira. Sí. Gràcies, Laura. Avui la Kim ens porta una pregunta per començar ja a xerrar sobre el que volem parlar avui. Venga, boniques, i ara un debate que te bate. En aquesta temporada de l'Oh My Goig parlarem sobre fer-se gran, perquè estem una mica entre el comitè i potser els actors també en aquesta crisi dels 25, 20 i poc, i per això hem fet que l'Andrea comenci a entrevistar les seves amigues per fer un arxiu sobre la seva generació. I abans de començar portem l'inici d'aquesta 6a temporada. Ai, joder, quina pregunta més difícil, no? Que què em fa feliç ara mateix? Doncs no ho sé. L'Eulàlia, el meu vincle. Tinc un curro de puta mare. Em paguen per jugar a videojocs, és molt, molt heavy. És que sóc una cursi, la Mia, l'estimo, l'adoro. És que ella realment em fa molt feliç. Em fa feliç haver marxat a casa dels meus pares. Vaig passar el confinament allà i mai més. O sigui, estem millor amb una mica de distància. Abans sempre estava ratllada amb coses i si no tenia problemes me'ls buscava. Però ara estic bé. Passen els bons de drames. Doncs mira, ara mateix estic a la meva època zorrona. Vull festa, sexe, no pensar en res. Això és el que em fa feliç, ara mateix. No puc parar quieta. O sigui, realment... Merci. De res. És que tinc ganes de fer i de seguir fent, d'aprendre més coses sobre maquillatge, sobre costura... I no sé què més dir-te. No faig gaire cosa més. De casa a la feina, de feina... Adéu, gràcies. Adéu, que vagi bé. Gràcies. Doncs això, de casa a la feina, de feina a casa... Com totes, no? Has de ser feliç. Aquest és el missatge que rebem constantment. Has de ser feliç. Has de tenir parella, un bon pis, èxit laboral, diners, el pack complet. I així seràs feliç.
És el que vol tothom, no? Doncs jo no sé què vull. Estic a punt de fer els 25 i no tinc res clar. No tinc nòvia, no tinc un bon sou... De fet, no he adoptat ni un gos. No ho sé, suposo que prou feina tinc per cuidar-me a mi mateix. Jo l'única cosa que sé és que no tinc la vida que m'imaginava tenir. Però algú la té. De veritat que fer-se gran és això? Joder, quin drama. M'encanta el final. Joder, quin drama. Així és com comença la nostra sèrie i d'aquesta revisió d'aquesta crisi dels 25 doncs volem portar la pregunta que és què fas ara que petaria el cap del teu jo de 16 anys? Crec que no m'hagués imaginat estar vivint sola en una altra ciutat que està sent per mi com un procés de creixement. Potser no estic fent el que somiava amb 16, però sí que estic encaminant cap allà i creixent d'altra manera i crec que m'hagués patat molt el cap en aquell moment. Jo crec que a 25 anys o 26 tens una crisi. Jo recordo haver tingut una crisi de que em feia gran i que havia perdut la joventut i l'adolescència i em feia molta por, com si la vida se t'escapés. I ara penso, a més de 60, penso, però quina tonteria. Queda la major part de la vida més interessant per fer. Si la millor època de la teva vida són els 30, els 40 i els 50. O sigui que heu de tenir més optimisme i heu de carregar-vos d'energia. Però jo, als 16 anys, no em podia imaginar que a dia d'avui seria el que se'n diu una vieja glòria. Perquè jo als 16 anys estava descobrint la meva sexualitat i en els manuals de l'època doncs hi havia un apartat que deia aberraciones sexuales, tot era en castellà, evidentment, on entrava, doncs, jo què sé, bestialismo, pederàstia, voyerismo, tots els ismos, masoquismo, sadomasoquismo, homosexualitat i lesbianismo. No? I llavors, clar, ara em trobo aquí doncs, parlant amb gent jove del que era allò i del que és ara i no m'ho hagués pogut imaginar mai, realment. Jo la meva sexualitat ja la vaig descobrir de molt jove, perquè a mi les senyoretes no m'havien agradat mai. M'agradaven sempre els nois. Mai hagués pensat el que em tocaria després. Perquè, esclar, la meva ansiedat era ser una noia, no quedar-me de noi. Perquè jo ansiava aquest dia de poder-me vestir de noia, viure de noia i tot això. I quan va arribar el moment de fer el canvi total, esclar, la meva vida jo no m'hagués pensat mai que hagués sigut tan difícil. I ara, amb 60 i pico d'anys que tinc, crec que estic com molt sòbria, amb unes ganes de tirar endavant, de fer coses, potser perquè també veig que els anys també se m'estan escapant, però no vull deixar passar cap oportunitat. Disfrutar de, si bé sexualitat, per què no? Conèixer gent nova, gent meravellosa, tirar endavant, lluitar, ajudar sempre en qui es pugui i sempre ser tu. Jo en el meu cas, clar, tenia 16 anys fa 6 anys. Llavors, ara mateix el que estic fent és potser això, estar aquí, tenir una plataforma per poder dir el que opino, per poder expressar-me i compartir les meves experiències i potser, doncs, conèixer gent i conèixer altres experiències. Potser això amb 16 anys ni m'ho pensava, ni ho veia com algo que em faria feliç després de 6 anys. Jo quan tenia 16 anys no m'imaginava que seguiria viu. Estava passant per uns processos molt complicats i tampoc tenia clar cap on anava. Però perquè hi havia un context que potser impossibilitava que tingués la informació adequada per tirar el camí on jo volia. Llavors, jo crec que al meu jo de 16 anys hi petaria una mica el cap per comprendre doncs, el grau d'empoderament i això crec que és molt positiu. Jo volia parlar-vos una mica sobre aquesta necessitat de saber qui som, el que fa la nostra sexualitat i la nostra identitat de gènere i també sobre quins referents hem tingut. Hem recordat com la temporada passada l'Andrea va descobrir que la seva àvia no era una àvia avorrida, sinó que en el seu passat era una actriu del Destape, no? I volíem posar-nos un capítol per poder reflexionar i preguntar-nos sobre això. Doncs molt bé, ara veurem què té la tia aquesta aquí dintre. S'ha acabat. Que té fotos amb Franco, amb Hitler, amb tot qui es quedi. Yes! A veure. Uau.
hòstia. ¿Qué? ¿Estoy guapa? Me encanta, es fantástico, ¿no? ¡Wow! Está un tantito empolvada, ¿verdad? Així que vas fer de model. De modelo, de actriz, de performer, de bailarina. Me fui de casa con 15 años. Mi primera película erótica la hice con 16. Pues imagínate. En esos tiempos era todo rompedor, atrevido. Me fui a Madrid, donde se estaba sucediendo lo que después se llamó la movida madrileña. Y el desnudo lo adoraba. En realidad no me desnudé porque el cine me lo exigiera, aunque así parecía. En realidad es que yo creo que el desnudo es apasionante, porque es el traje más precioso que tiene el ser humano. ¿Y mi mare? Ay, tu mare. Salió clásica, cariño. En realidad me imaginaba que ella no te habría hablado mucho de mí, precisamente por eso, porque ella me miraba y me veía extraña. Sentía un poco incluso de vergüenza de mí. Ella le hubiera encantado tener una madre normalita. Así es que pues me inventé otro mundo y fui tapando el mío y de alguna manera pues así pudimos evitar problemas. ¿Pero qué dios? Pero si yo... Esto es de las cosas más interesantes que me han pasado en años. Ese vestido es fantástico. A ti te puede quedar realmente espectacular. ¿Ahora qué dios? Bueno, ya sabemos que eres un chico, pero la androgyne es lo que realmente es, ¿no? Todos somos un poco mujer, un poco hombre, un poco todo, ¿no? No. Posa't els sostens, un tanga incòmode i no marquis res. No sigui que es pensin que... No em cridis, no em parlis d'això. Camina normal, que ens estan mirant. Un cop vist això, jo volia preguntar-nos una mica quins han sigut els vostres referents quan vau prendre consciència de la vostra sexualitat, de la vostra identitat de gènere, i en cas de que no hi haguessin referents també, què fas, no? Quins són els altres referents que podeu arribar a tenir o que us poden arribar com a aportar aquest autoconeixement? En el cas de les dones lesbianes no hi havia referents. O sigui, el lesbianisme s'ha amagat durant tota la història, fins que en un moment determinat no es va poder amagar més i van començar a sortir una sèrie de veus, que va ser començaments del segle XX. I llavors tenim la primera novel·la de temàtica lèsbica on una dona diu «Soc una dona i estimo una altra dona», tot i que es fa dir John, però bueno, un petit matís. Aquesta novel·la es titula El pou de solitud, que dius, no és un bon començament. I a partir d'aquí, tota la producció que hi ha hagut, tant en cinema com en literatura, com en teatre, etc., ha sigut en final tràgic. És com si el patriarcat et digués no existeixes, però si t'entestes en existir ho tindràs fatal. O sigui, acabaràs en un manicomi o en una presó o et suïcidaràs, etc. I va ser ja molt avançat al segle XX que vam començar a haver-hi altres veus més positives. Però el nostre referent ha sigut primer el silenci, la invisibilitat i després la tragèdia. Sí, jo crec que també ho he viscut, potser no tan així, no? Però sí que no he tingut aquests referents i de fet m'adono com que en el moment en què fins i tot sent més jove, més adolescent, que encara m'estava descobrint, quan apareixia un referent em feia por, no? Perquè tot el fet de veure allò i fins i tot veure que allò existia i fins i tot si acabava bé, em feia por com de dir, és que si ho veig potser em convertiré en això, no? Que dius, spoiler, ho soc? Ara acabo de veure que quan érem petites i jugàvem al pati amb les amigues, jo sempre feia del papa. Clar, els nois no volien jugar amb nosaltres perquè jugaven al futbol i jo feia del pare. No era una altra mama. Trobo que això era com ja inconscientment des de petita. Potser ara és quan reconec que tenia referents, però en aquell moment, quan és petita, és com aquest personatge d'aquesta cosa em fa alguna cosa i llavors m'obsessiono obsessivament amb aquesta persona, però no entenc que és un referent, no entenc que m'estic veient en un mirall, no? Sinó que és ara que ho poso en paraules. En el clip que hem vist de l'Oh My God, l'àvia menciona el nu. I clar, l'Eloi, tu ets escultor del nu masculí. T'ha ressonat, tens alguna cosa
Vols comentar-nos alguna cosa? Sí, quan tens 16-17 anys, com saps que t'agraden els homes? Si no hi ha imatges eròtiques enlloc, no hi ha internet, no hi ha revistes, no hi ha vídeos, no hi ha pel·lícules, no hi ha personatges públics, com és que t'agraden? Admires els teus companys i dius, m'agradaria veure'ls despullats, tampoc els pots veure despullats, ni tan sols els vestidors, no? Què admires? Admires a tu mateix. Com que tens un cos maco, t'agrades. El que jo sento per la meva imatge no ho sento per les meves amigues, que també són molt mones, però no m'exciten. I llavors comences a pensar que realment tu tens una orientació sexual diferent. I com a molt veies imatges de la història de l'art, que és a mi que m'han marcat. És a dir, quan veies les estàtues gregues, és que ja és de cul. És que això és el que m'agrada a mi. Per això m'ha agradat aquesta atracció per la bellesa, que és el que m'ha fet que em dediqui a l'escultura, no? I llavors buscaves referents. On són els altres homes que a mi m'agraden, que també m'agraden? Ho mires a la literatura. Llegíem Cavafis, llegíem Terenci Moix, i donaven una imatge de gai sofisticat, culte, que també era atractiu, perquè dius, doncs jo vull ser com aquests senyors, no? És a dir, a mi m'agrada aquesta elegància, aquest desparpajo que tenien, aquesta cultura, aquests eren els meus referents. En el meu cas, jo tenia la meva veïneta de dalt, que pel dia de Reis m'importaven uns joguets de nen, naturalment, i a mi això no em feia gens de gràcia. I jo recordo anar a casa de la meva amiga, era la meva còmplice. Aquella nena ja em deien, juga amb els meus joguets. Vull dir, ella ja m'havia calat. Però una altra cosa que us vull explicar. Quan tenia jo uns 12 tirant cap a 13 anys, els meus pares em van portar amb un metge, perquè veien que la cosa no funcionava bé. Però ells tenien la idea que havien sentit parlar de persones que tenien els dos sexes. I la meva mare, i la iaia, i el meu pare, a veure si aquesta criatura també... I sabeu què els hi va dir un metge? Que em va fer una sèrie de proves d'hormones, diu, és un futur homosexual. Clar, aquella època, esclar, vull dir, ho va dir clar i català, llavors ja, entén-me, entre que era un futur homosexual i que el nen volia ser una nena, doncs ja tothom ja es va anar conscienciant, m'entens? Llavors ja la meva mare, pobreta, sempre em deia, però si jo ja ho sé, que és la meva nena, no ets el meu nen, però que no ho senti ton pare. Perquè, esclar, ell, m'entens, la sol posava negre, enervat. Però, bueno, així va ser. I en quant referents de dones trans? Bueno, referents de dones trans? O ser conscient. I tinc el gran orgull de dir que el meu últim treball, que va ser el Club París, que va ser la meva última desfilada, vaig conèixer les trans més grans que es pugui arribar a parlar, però grans trans vol dir trans de 70, 80 i 90 anys. Jo vaig tenir el gran orgull de conèixer la Coixinel, heu sentit parlar de la Coixinel? Quan va estar aquí a Barcelona, que va venir amb els seus 80 aniversari. I aquella senyora havia fet doblatges de pel·lícules, havia tingut amistats molt bones, el senyor Picasso, tot això. Una trans despampanant. I últimament ja era escritora que vivia en un xató de París. Ha mort ara fa poc, amb 100 i pico d'anys. No fa gaire que és morta. Però vull dir que he conegut a trans grans perquè la meva propietària es deia Maria Samba. Era una trans també dels anys 20 que va venir de Ginebra, retirada, amb la seva amiga d'Aloa. I les dues van agafar el Club París, aquí a Barcelona. Elles ja amb la idea d'agafar tota la gent gran que estava pel carrer trans, que estaven oblidades de la vida, i donar-los una tercera oportunitat, que poguessin actuar, cantar dintre d'un local, que no es trobessin desprotegides. Però grans, vull dir, si jo en aquella època tenia 30 anys, elles ja en tenien 60, 70 i 80, perquè tornessin a revifar-se. I va tenir un èxit fabulós. Jo allà vaig estar-hi 12 anys. Els meus últims 12 anys de treball, m'entens? Jo et volia preguntar a tu, Isabel, si has tingut algun referent o alguna cosa semblant. Hi havia alguns referents d'homes homosexuals, però de dones realment no. Llavors, clar, quan tu amb aquesta edat comences a buscar, no, el que comentava abans dels manuals i tals, te n'adones que no solament ets única en el món, sinó que a més ets una pervertida. I, com dieu vosaltres, t'explota el cap. Aquí sí que t'explota el cap, no? Perquè no saps ben bé cap on anar. Els primers referents venen a partir de, evidentment, la mort d'en Franco, sobretot la primera manifestació que va haver-hi, quan ja entres a la universitat, quan ja trobes que, ostres, no ets tan única, resulta que amb moltes dificultats, però la gent va sortint una miqueta de l'armari. Però abans, realment, la infància i tota l'adolescència del franquisme és el buit absolut. Jo recordo un referent de la tele quan va sortir l'Armand de Fluvià amb un programa del Puyal, que era un senyor vestit amb un tratge, un aristòcrata seriós, que parlava
de ser homosexual d'una forma molt masculina. Aquell programa va tenir molt d'èxit en aquell moment, sembla que eren els anys 70 i pico, cap a 80. Era posterior. Per molta gent, això va ser obrir una finestra. Sí, també estava Gloria Fuertes, però ja són posteriors. Fins als 70, realment, és la buidor. És la buidor. En el meu cas, jo vull comentar que per mi internet va ser com el meu gran referent. Allà vaig trobar a persones bisexuals perquè a la televisió no en sortien. Trobava com persones racialitzades, perquè també és important, veure com a persona racialitzada LGTB. Com aquestes petites finestres canvien de format, però segueix sent el mateix, En el vostre cas, llibres que has fet tu, el programa de televisió i ara internet. I també hi havia el cinema. Hi havia el Visconti, hi havia la famosa pel·lícula de Querelle. És a dir, hi havia pel·lícules que tocaven el tema i tots anàvem a veure com una cosa de culte, Teníem d'anar a veure aquesta pel·lícula. Per això tot, insisteixo, a partir de la transició. Exacte, sí. Llavors, clar, sí que va ser una... Jo, la veritat és que estic molt contenta d'haver viscut la transició. Sí. Perquè era una època que ho descobries tot, no? I que et trobaves amb iguals. Sí, senyora. Però abans... Abans no. Realment res. Bueno, se'ns és la guineu, o sigui que vol dir que s'està acabant el temps i tanquem amb la teva història i passem. Molt bé. L'explico? Sí. Sí. La meva primera hormona, dels 70, principi dels 70. Aquí a Espanya, cap metge, aquest tema d'hormones era un tabú, ningú. I sabeu, em va acompanyar un dels meus amics que treballava, el metge de les senyores treballadores del carrer Robadors, aquells metges de les vies urinàries, i aquell senyor em va fer la primera hormona. Encara me'n recordo, Proginon Dupont, sense preguntar res, perquè aquí el tema de les hormones, cap metge encara sabia. Era un tabú, les hormones. O sigui que, fixeu-vos, si jo ja vinc d'antiga, però això és històric, això s'ha de saber també. Pel 28 de juny, la Generalitat ha fet una campanya que es diu l'Orgull més gran. I hem pogut veure a la façana del Palau de la Generalitat moltíssima gent gran del col·lectiu. I us volia proposar que veiéssim l'espot que han fet. Quin és el teu orgull més gran? Veure com els més joves continuen una lluita que vam començar fa molt de temps. Sentir que la meva família m'accepta. Haver educat el meu fill en la tolerància. No haver de donar explicacions. Ser simplement com sóc. Veure que cada cop som més les que no ens amaguem. Que quin és el meu orgull més gran? Els meus avis. L'orgull més gran, l'orgull que ens fa créixer. Aquí podem veure ara mateix la façana, el que han fet a la Generalitat, que em sembla molt bonic. Són dues senyores. Són dues senyores grans fins a un petó. Clar, jo penso, i en el meu cercle no tinc gent gran, molt menys gent gran LGTB, llavors em sembla com molt bonic veure-ho tan gran a la Generalitat, en un edifici que té renom, que molta gent hi passa per davant, no? Sí, no només això, sinó com el que implica que la gent ho vegi i comenti, no? Em crida que a vegades també tenim l'Aire de Sant Martí, no? Com tots aquests espais, i també com la gent passa per davant, què es genera davant d'això, quins són els diàlegs, com que al final fa que aquests conceptes estiguin en la boca de la gent, sigui d'una manera més conscient o menys conscient, no? També jo crec que elimina la barrera de... Últimament s'ha parlat molt des de la dreta o l'ultradreta, des d'alguns discursos, de que lo dissident, lo queer, lo LGTBI és jove, no? I no és jove. És jove potser l'empoderament, el fet de que obrim espais i en parlem, tota aquesta llibertat, però no és una cosa jove, sempre hi ha estat, però ha estat amagada, i visibilitzant, fent gran aquesta campanya, visibilitzem que és una qüestió intergeneracional. Jo crec que hem d'anar més a l'intercanvi intergeneracional, que és el que a mi realment m'interessa a tots els nivells, no? Jo penso que escoltar la gent més gran és enriquidor, però també que la gent més gran escoltem a la gent jove, almenys en el meu cas, em resulta molt enriquidor perquè em situa molt en el moment actual. Trobeu que al llarg de la vida la gent que ha tingut la vostra edat hi ha hagut com menys violència per part de gent que no és del vostre col·lectiu? Sentiu que ara potser està molt millor una mica també parlant sobre el moment, aquesta campanya, aquesta visibilització? Bueno, jo crec que depèn del cercle, no? Jo, ja que estem d'anècdotes, explicaré també una anècdota. Jo, com heu dit, estic en un poble del Maresme i els dimarts vaig a fer unes converses en francès a la biblioteca. I tota la gent, us imagineu, no? De classe mitja acomodada, no sé quin color polític, però se'ls hi pot
més o menys descobrir, perquè una cosa que tenim prohibida és parlar de política, probablement perquè ens barallaríem, però bueno, vull dir, és un cercle on jo realment em sento com un peix fora de la peixera, però com que vaig a fer francès, doncs ja està, no? Llavors jo vaig sortir amb un documental que es va passar per TV3 que es titula La generació silenciosa. I el primer dia que teníem aquesta trobada, un dels companys va treure al mòbil una imatge meva i diu, ei, que vas sortir a la tele, eh? I jo, sí. Bueno, vaig dir, oui, c'est moi, perquè estava fent francès. Llavors, tothom es va interessar molt. Ah, sí? I on tal? Ah, ostres, un programa prime time, i bla, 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 fins que van preguntar. I de què parlava? I jo vaig dir, de l'homosexualitat durant el franquisme. Immediatament es va canviar de tema. O sigui, immediatament. I us estic parlant de l'any passat. Entens? Llavors, jo crec que depèn del cercle, depèn del tipus de gent. Clar, nosaltres vivim en un món que pensem que el món és així, i no. Surts d'allà i encara hi ha molt carca, diguem-ne, por ahí, no? I encara hi ha molta gent que li has d'explicar o que et mira d'una forma, i jo, vull dir, al poble estic totalment desarmaritzada, i amb la meva parella, vull dir, ens coneixen i tal. Clar, també tenim un cert estatus, que vull dir que llavors et respecten més, no? Si és tal, no? És l'escriptora del poble, et respecten una mica més, no? Però depèn d'on vagis. Amb això estic d'acord amb tu. Per exemple, jo als anys 80, que tenia 20 anys, a Vilafranca, si tu et relacionaves... Els anys 80 era una època d'obertura, de trencament. Dins de la classe mitjana popular, la gent volia ser progressista. I llavors, si tu et relacionaves amb l'ambient més bohemi, més hippie del lloc del poble, tot allò estava en la seva salsa. I llavors allà no trobaves homofòbia. Clar, si tu te n'anaves potser a un club de futbol, potser que te la trobaries, no? Però hi havia una receptivitat. Jo, fins i tot, durant la mili, durant el servei militar, que és un lloc especialment homòfob, tampoc hi havia tanta homofòbia, depèn de com ho portessis. Per exemple, a la meva companyia hi havia un caporal que li deien la Sole, i tenia un nòvio que estava a l'altra companyia, i de tant en tant venien a morrejar-se a la meva companyia. I un altre que li deien la Rocío. I era mecànic, i era un bon mecànic, tan bon mecànic que la gent l'apreciava. És a dir, i tenia una ploma extraordinària. I tu tenies problemes, però tenies problemes amb segons qui, però no generalitzat. És a dir, que dius, depèn dels sectors en els que et moguessis i depèn de com ho visquessis tu i amb quin orgull ho mostressis, perquè si no mostraves orgull, llavors sí que anaven a per tot. Però ara també. Sí. En el passat, però ara, que dius, bueno, si hi ha tanta informació, que no veuen la tele aquesta gent. O sigui, m'han vist a mi només, no han vist més lesbianes, no? Jo volia recopilar el tema que has comentat tu, Isabel, al començament de tot, que has comentat que els únics referents que tenies eren els referents audiovisuals que acaben en tragèdia. Llavors, jo això ho volia recopilar per parlar dels reptes que tenim ara. Exactament aquests són els reptes que tenim ara. Sempre hi ha hagut violència com simbòlica, no? De que al final les mateixes pel·lícules, les mateixes sèries sembla que siguin ficcions, no? Però representen en veritat la teva realitat, sobretot quan estàs generant la teva pròpia identitat, i és això, no? Com que et dona a entendre que tu estàs veient aquest referent, aquest personatge amb qui tu t'identifiques i que al final acabi sent assassinat o una representació del personatge lèsbic, de com acaba sent algú sempre com una època, un moment de pas, acabes pensant realment que tu acabaràs així, no? Et crea un imaginari col·lectiu que és que bueno, sí, aquesta gent existeix, però té un mal final. Per tant, millor que no existís. Una cosa és que tinguin mal final per culpa de la seva homosexualitat o transexualitat, que és el que passava als anys 60-70 amb les pel·lícules, i l'altra que tingui un mal final perquè la vida a vegades té mal final. És a dir, que sí, perquè a nivell literari i a nivell cinematogràfic, si només expliquem històries que acaben bé, és molt avorrit. L'interessant són les històries que acaben malament, són els conflictes. Si alguna vegada acaben bé, també estaria bé. Que s'ha de filar prim, perquè si no podem caure en una rincloneria, no? De dir, hem de parlar sempre de finals feliços. No, l'amor és conflictiu. Les relacions personals són conflictives. El que és perillós és que sempre siguin conflictives per fet de ser lesbiana o gai. Perquè, en principi, el conflicte és natural i és realment estimulant com a tema. Jo crec que el que falta ara són històries que acabin bé o que acabin malament, o que siguin blanc o que siguin negre, on hi hagi personatges que no sigui la seva història perquè són homosexuals, sinó que són personatges que estan en aquesta història. Per sort, avui en dia estan començant a existir aquests tipus d'històries on és una mera anècdota el ser LGTBI i es centra més en altres coses. Com a curiositat o com a dubte que jo tinc és
Ara, avui en dia, dins d'aquest col·lectiu LGTBI està sorgint la coneixença de les persones no binàries perquè tenim les paraules per explicar-ho. Potser quins són reptes, Lance, ens pots dir, que et trobes o saps que es poden trobar la gent d'aquest col·lectiu avui en dia? A la resta del col·lectiu portem anys no sabent aquests reptes que vivim i desbancant-los i tornant a tenir-ne nosaltres, no? Però aquest col·lectiu és recentment conegut amb paraules que entenguem tots, no? Jo crec que el primer repte és la clandestinitat i això li pot apel·lar molt a la Laura, no? El fet de que no és un tema d'especial coneixença per la societat i al final acaba en cercles com molt subversius en què sí que es tracta com la teva identitat però que no es vol reconèixer. No sé si t'hi sents identificada i aquest és un dels problemes que també les lleis que surten o la consciència social que despertem no vagi cap a una mirada on abracem tot això, sinó que continuem perpetuant aquesta diferència sobre identitats que han d'existir a la clandestinitat. La llei trans que ha sortit fa poc deixa fora a les persones trans migrants irregulars. Ja no parlo de si són no binàries, no? Però no reconeix que hi hagi potser allà una situació que no sigui blanca i no estigui... Perquè al no ser blanca, la majoria de les vegades no està reconeguda en papers, la majoria de les vegades. I aquí també se'm desperten coses, com amb reptes, se'm desperta la situació de la Laura, de cabretera, que em sembla t'apel·lo a tu, moltes vegades ho sento moltíssim. El que jo volia comentar és et vas començar a dedicar al món de la nit, a ser cabretera, perquè els papers no reconeixien la identitat, i aquí va una mica pel tema de les persones no binàries, també va pel tema de les persones trans, sobretot dones trans ara mateix actuals, que no poden reconèixer els papers i no tenen altra opció que sotmetre's a feines molt més precàries. Jo sempre anava de vacacions, quan jo ja vaig començar a treballar al cabaret i espectacle, la vida em va somriure. Monetàriament eren temps de la peseta i els centis queien. I anàvem sempre de vacacions un mes amb la iaia, amb Pau Descansi i la mama. I jo, a l'hotel. A mi m'han demanat com a jove, la més jove, deixi'm el seu carnet d'identitat, senyoreta. Jo era jove, llavors. Jo el que no volia és que em veiessin el carnet d'identitat d'home. Quan aquell senyor va veure que jo no em deia Laura i el carnet posava Enrique, doncs aquell senyor ja vaig baixar a la nit ja i em va venir a proposar. Clar, perquè ja va veure que la Laura era diferent i era això el que li vaig... O sigui, veus, us en doneu compte com... Per exemple, jo conec que ara actualment hi ha la situació de certes dones trans que es fan l'operació de genitals, la vaginoplàstia, que es dedicaven al món de la nit, ja no tenen clients. És que això és normal. Jo quan vaig començar els meus començaments a treballar al cabaret i a l'espectacle, clar, com a tota persona, jo vaig recollir per la meva operació. Però llavors vaig descobrir que tant senyora era estant operada com no estant operada. I llavors tenia amigues que em deien, Laura, si te operas, guapa, métete a fregar escaleras porque no ganaràs ni un duro. I vaig desistir de l'operació i ara tinc a vora 70 anys i jo em considero una senyora de cap a peus, vull dir, a l'altra part de lo que vaig néixer ja ni me'n recordo i jo no m'he operat. Avui vull com reincident que estem dues generacions diferents aquí. Algú que ha estat amb bastants generacions diferents ets tu, sent mestre a les aules. Com ha sigut això en relació a tu com a persona, ser LGTBI i tractar amb adolescents, amb joves? Els adolescents sempre volen preguntar i volen saber quina sexualitat té una persona que a Vilafranca tothom sap que és gai. No? I llavors, més que res per veure si realment ho dius. Sí, com ho saben realment, perquè clar, ets una persona pública, tothom et coneix, no? Però volen saber fins a quin punt ho vols dir, perquè per ell és important. És a dir, tu faràs el pas o no el faràs el pas? I llavors burxen. I si no ho dius, al final t'acaben insultant perquè veuen que aquest és el teu punt feble. I llavors, quan ho acabes dient, s'estableix una relació diferent perquè ja no ets el mateix professor que els altres. És a dir, has trencat unes barreres, has trencat uns tabús i, per tant, Àngels Castilla. És a dir, a partir d'aquest moment et poden fer tot tipus de preguntes personals i si no les contestes, diran, aquí falla alguna cosa. És a dir, perquè si aquest senyor vol ser un professor normal, doncs ha de tenir un marit, una muller, fills i no parlar d'aquests temes. Si comences a parlar d'aquests temes, llavors has de parlar de tot. I llavors el rol cap als alumnes canvia, però canvia bé en bé meu i en bé seu, perquè llavors hi pot haver un diàleg.
Però costa molt perquè no estem preparats per fer això, perquè vol dir que el professor ha de baixar de l'estatus, ha de baixar de la palestra, ha de baixar del seu poder i posar-se a un nivell que li comporta riscos, sobretot a l'hora de fer-se imposar, per exemple. Però implica una dinàmica de que ja no cal fer-se imposar, perquè ja estan receptius. I llavors a nivell de l'homosexualitat és que ha canviat molt els últims anys. En els últims anys ja els alumnes ja s'alliberen més, és a dir, que fins als 2010, pràcticament, fins al 2005-2010, encara eren temes complicats. A partir del 2010 la cosa s'ha generalitzat i comencen a parlar, es mostren obertament com a alumnes gais, com a alumnes lesbianes, com a alumnes trans, hi ha uns protocols, que és a dir, que és més fàcil tractar aquest tema a nivell social, però als professors encara els costa molt tractar-lo, perquè quan tractes un tema de sexualitat, sigui el que sigui, i et mous dels esquemes, comporta això, que tu has de baixar de la palestra i la relació amb els alumnes canvia. I això és el que fa més por. Jo he de dir una cosa d'això també, que m'ha passat en el mateix col·le en el que jo vaig, el primer cop, el primer de l'ESO, que vaig com dir que m'agradava una noia, vaig sentir la cosa més culpable del món, jo era l'única, estava allà, o sigui, em sentia super fatal, i a més pensar, dic, si he de ser bisexual, si he de ser el que sigui, aquí no ho seré, com que no em trobava còmoda, i 10 anys més tard, sent professora de gent del col·le, que obertament deia, pues me voy de vacaciones con mi novia, i era una noia, que és com, uah, a mi m'explotava el cap, de dir, tu estàs estudiant en el mateix lloc que no he estudiat jo, i a mi no hagués pogut fer tot això, sí que tenia una companya que sí que era obertament lesbiana, però no ho compartia amb tothom, era una mica, crec que jo estava una mica en aquesta transició, i a mi em va explotar molt el cap i vaig pensar, que guai, i tot i així sabent que a l'ambient escolar segueixen havent dinàmiques i comentaris i que hay gente aún calentando un poco banquillo en este sentido, ¿no? Jo veia això, sí, jo vaig tenir una experiència més positiva en el meu institut, perquè a mi se'm notava. Jo soc bisexual, però jo veia com superbollera, en plan, esta xica hetera no és, no? I jo vaig tenir una experiència positiva, no em van fer bullying i res, però persones més joves que jo en el mateix institut van patir molt de bullying, van patir, no? Llavors, a mi em sobtava com sí que hi ha joves que són més oberts i poden ser més oberts gràcies al que s'ha fet col·lectivament, però d'altres que també són més oberts amb la seva homofòbia, amb la seva transfòbia, perquè també s'ha obert el poder ser això, no? I això ho volia relacionar amb tots dos, sou professors, i ho relacioneu amb bueno, jo heu incidit molt en la importància d'aquesta relació intergeneracional i a l'obrir espais, l'estar en contacte i el saber com estem avui en dia socialment amb aquest món LGTBI, no? Jo us vull dir, Isabel, si vols... No, això té molt a veure amb el que tu deies abans, no? L'obertura a internet, per exemple, no? L'obertura a la comunicació. És a dir, ara tu pots tenir molt nivell de comunicació, encara que no el tinguis, tens molta possibilitat de... És a dir, que no el tinguis perquè, per exemple, ets més d'un mitjà rural que a la ciutat, que la cosa és diferent, però tens accés a un món obert que és internet. Després, tota la presència que hi ha a les sèries, de referents positius, perquè no es tracta que acabi bé o que acabi malament, sinó de tenir referents positius, que no els hem tingut, sempre hem tingut referents negatius, no? Tot això és el que ha facilitat aquest canvi i és el que ha fet que molta més gent pugui sortir de l'armari d'una forma molt més... És que fins i tot, no sé, la meva neboda neta, per exemple, que jo la veig superfem i tal, una vegada la seva mare li va dir «Cuando tengas novio», jo vaig dir «Mama, o novia», que jo vaig pensar, ostres, no? I és igual, però és igual si és, si no és, si tindrà, si no tindrà. És la forma que ho viuen, que és molt diferent, i això jo penso que té molt a veure aquest accés a la informació. En relació a lo del bullying, per exemple, en relació als reptes que tenim com a gais, lesbianes i transsexuals i bisexuals, crec que hem de passar de veure'ns què ens passa a nosaltres a per què ens passa. És a dir, per exemple, que tot té una component social. Si hi ha bullying homòfob als instituts, és perquè també hi ha bullying homòfob contra els grassos, contra les lletges, contra els tenen, etc. És a dir, que no és una cosa exclusiva del col·lectiu, tot i que sempre té un punt més greu, no? I llavors, pensem, per què hi ha bullying en general, no? I és aquí on hem de fer la reflexió. És a dir, que com a col·lectiu ens passen coses pel fet de ser gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals, però també perquè la societat té un problema
amb la diversitat i un problema que hem d'anar a un món més igualitari, més intercomunicatiu i més alliberat. I si no, si continuem mantenint les mateixes estructures tradicionals, sempre hi haurà tensions sobre grups minoritaris. Que sempre hi haurà una excusa, no?, per insultar una mica l'altre, que això també, per part de docents, també hi ha una intervenció, però el que dèiem, no?, si tot l'accés, si jo vaig com sortir de l'armari per Lady Gaga, perquè tothom admirava Lady Gaga, tothom escoltava Lady Gaga, i de cop Lady Gaga vaig dir, soc bisexual. I en aquell moment vaig dir, jo també vull dir. Quan van començar a sortir de l'armari, que érem 4, hi havia gent que no volia sortir, no? Deia, és que jo no tinc per què dir amb qui me'n vaig al llit. No, si no és que hagis d'explicar. Jo mai no he explicat amb qui me'n vaig al llit. És que no t'has d'amagar. És a dir, tu no surts perquè, en realitat, el que no vols és que se sàpiga que tu tens una diversitat, no solament sexual, sinó també afectiva, que a vegades ho oblidem, no? És com que se sexualitza molt l'homosexualitat i és una opció de vida. I hi ha gent que no volia, com aquesta excusa de jo no tinc per què. Sí, tens per què, perquè ets un referent. Ets un referent per la gent que vingui després i que tu no l'has tingut. O sigui, és una obligació moral. També hi ha un apunt sobre el tema d'obligació moral de referent, perquè hi ha molta gent, és a dir, només superràpid se'ns exigeix a la gent queer, LGBTIA, que hem de donar exemple d'alguna manera als altres, no? I és com, també hem de fer un tipus d'autocrítica aquí de que a la gent cis-hetero no els hi demanem que siguin referents en el seu, però sí que comparteixo el tema de naturalitzar-ho, però tampoc no considero que hi hagi una obligació moral. Em va molt bé per tancar aquest debat amb una pregunta, que és per què és important pel col·lectiu fer memòria de com eren les coses abans. Sí que està molt bé fixar-nos en referents d'avui en dia, però ja hi ha hagut lluites, hi ha hagut manifestacions molt abans que nasquéssim algunes de nosaltres, perquè és important recordar-les i tenir-les present en les lluites d'avui en dia. Per no tornar enrere. O sigui, els drets costen molt d'aconseguir-los i molt poc de perdre'ls. I ja han tret la puteta, El joc ja ha tret la puteta, o sigui que... I per veure que hi ha discursos que tornen, que els havíem contestat als anys 70, als anys 80, després va veure com que ja s'havia assumit i no fem res, i ara tornen, i recordar que aquests ja és la mateixa puteta, però ha canviat una mica només, però és la mateixa puteta. És la mateixa puteta. Perquè és com un arsenal. És a dir, si tens memòria històrica i tens memòria del que han fet els altres i una memòria profunda, tens més armes per contestar, més armes per portar una política pròpia, perquè vas carregat amb una motxilla més rica. I per tancar aquesta trobada tan bonica que hem tingut, doncs tenim unes recomanacions de serveis i recursos per fer valdre aquest orgull tan gran que tenim. Recomanacions que cunden. Recomanacions que cunden. Un dels primers organismes és la xarxa SAI, que es tracta d'un organisme que atén a persones LGBTIA. És interseccional i, per tant, també acullen qüestions derivades dels feminismes. Estan ubicats arreu del territori, serveixen com a punt d'unió de moltes temàtiques, on no només t'ofereixen recursos per canviar-te els papers, per exemple, si ets una persona trans, t'ajuden a canviar-te la targeta sanitària o et donen informació de les últimes lleis que s'han aplicat en temàtica trans per canviar-te el nom, sinó que també poden arribar a oferir l'espai per fer diferents accions culturals que tinguin a veure amb temàtiques LGBTIA. Jo volia introduir la guia pràctica per incorporar la perspectiva LGTBIQ+ al que són les residències i altres centres i recursos per a persones grans. Aquesta és una guia pràctica que el que té l'objectiu de donar eines als que són els equips professionals d'aquests espais i facilitar el que seria l'estada d'aquestes persones grans. Dona un protocol que el que fa és implantar-se no només de l'acompanyament, sinó també de l'arribada d'aquestes persones i dona eines per actuar davant del que serien les violències que pot arribar a rebre aquesta persona. No? Sí, molt interessant perquè realment en molts casos gent que ha arribat a viure desarmaritzada després de no haver pogut, ha arribat a viure desarmaritzada i en tornar a la residència torna a l'armari perquè no es considera la seva condició, perquè no es té present, perquè quan la gent li pregunta doncs, ha d'amagar el que ha estat la seva vida perquè es pensa que ha sigut heterosexual, no? per definició. I és una situació francament molt trista, o sigui que molt bé per aquesta iniciativa. Bueno, jo també tancaré amb una pinzelladeta. Avui en dia,
Tant siguis noi, siguis noia, que comencin avui en dia, que no tinguin por de res, que siguin valents, que hi ha assistències mèdiques, atencions, hospitals, psicòlegs, de tot. Avui en dia se'ls donarà totes les facilitats que potser a la meva època no hi van ser-hi tant. I endavant, que no es quedin mai amb la dubte de dir hagués volgut ser i no he pogut ser. Endavant. Aquest suport que menciona la Laura el podem trobar a llocs com, per exemple, Trànsit, que és un organisme de suport tant mèdic com psicològic per a persones trans. I sobre això volia portar també que Trànsit ofereix, encara que estigui una qüestió molt invisibilitzada, tractaments a persones no binàries o persones trans que ho vulguin, més allunyades d'una estètica binària en quant a la concepció dels cossos. Només s'ha de demanar amb una petita insistència. I fins aquí aquest podcast especial per celebrar l'orgull més gran. A setembre tornem amb una nova temporada d'Oh My Goig i recordeu que podeu trobar tots els capítols de la sèrie al web de BTV i a YouTube i tots els capítols del podcast també a Spotify. Com sempre diem, cuideu-vos. Cuideu a les vostres. I que mai ens falti l'orgull per totes aquelles persones que han obert camí.